Avui parlem amb la Mònica Escrivà. Ella és ballarina, coreògrafa, professora de dansa i directora de les escoles de dansa amb el seu mateix nom, a més de ballarina, coreògrafa i directora de la companyia de dansa i espectacles Ballet Glamour. Mònica, bona tarda. Hola, bona tarda. Estic encantat de poder fer-te aquesta entrevista. M'agradaria preguntar-te com estàs en aquesta perspectiva sanitària actual que patim totes les persones artistes. Doncs sí, tot plegat és complicadet, perquè, com tu has dit, el món artístic estem una mica abandonats i jo, amb les dues vessants dels meus negocis, com diguéssim, tant l'escola de dansa, que per Covid ens estan definint, classificant com extraescolars i cada 2 per 3 ens tanquen, portem 3 tancaments i després de Setmana Santa és molt probable que vingui el quart, jo no sé, no m'estranyaria, i per la vessant de la companyia d'espectacles encara pitjor, per dir alguna cosa, perquè des del març que ens van, o sigui, el primer confinament al març, això sí que es va parar del tot, ara mateix els teatres sí que en funcionen, però el circuit professional que nosaltres treballem, que són coses més de festes majors, convencions, coses d'ajuntaments, empreses, tot això sí que està paradíssim. Per tant, doncs, des del març hem fet 2 actuacions en el temps d'estiu, juny-juliol en vam fer un parell i ja està, vull dir, la cosa es va anar complicant més i parats, per dir alguna cosa. No sé fins quan. Ens endinsem en una trajectòria artística realment interessant. Quin moment destacaries com el teu millor moment com a ballarina? A veure, com a ballarina... és que he fet moltes coses. Ara ja soc gran i m'he d'anar pensant en el món de ballar. Jo ja estic amb el xip de jubilació, de professora, de coreògrafa no, però a nivell ballar sí, tinc una edat ja, i el Covid, bàsicament, a mi m'ha servit d'excusa per acabar-me de jubilar de ballar, però sí que és cert que he estat molts anys dedicant-me a això. Jo què sé, jo recordo molt bonic, una etapa que vaig estar ballant a l'Escènic Barcelona, el que ara és aquell teatre al Paral·lel, que no me'n recordo el nom. Bueno, allà vam muntar una sala de festes que feien sopars espectacles, o sigui, tot molt bonic, molt maco, molt tard. Després també vaig estar en una sala de festes de Lloret, que era el Gran Palace, allà també, o sigui, molt bonic perquè, clar, o sigui, uns escenaris, unes escales, pujàvem, baixàvem, ¿vale? I com a ballarina, bueno, després de la meva companyia, no? O sigui, ballar amb una cosa que realment has creat tu, doncs clar, coreografies les músiques que t'agraden, les temàtiques que t'agraden, amb els vestuaris que t'agraden, per tant, com que ho fas tot tu, bueno, doncs és com un xute, no? Perquè dius, bueno, és la meva creació i estic jo participant, ballant amb la meva creació total, no? I com a coreògrafa? A veure, sobretot doncs el que et dic, el meu ballet, no? Perquè és això, o sigui, crees des de zero tot tu, perquè de vegades quan treballes per a unes altres persones coreografiant, doncs clar, et limiten, doncs volem aquest tipus de... hem de fer aquesta temàtica, o volem que ens coreografis aquesta música, o 1000 coses, no? En canvi, clar, quan tu dius, bueno, doncs jo vull vendre el meu producte i vull que el meu producte sigui així, amb aquesta música, amb aquest vestuari, amb aquesta formació de ballarins, doncs clar, tens plena llibertat, no? Bueno, recordo així que m'ha agradat, doncs clar, coreografiar per coses de la tele, no? La tele sempre agrada
I és tothom, ai, ja estàs a la tele, i estàs a la tele representa que existeixes, i si no estàs a la tele de vegades no existeixes i igual estàs treballant més, però clar, és com el referent, no? I això també ha sigut guai, fer coses de coreografia i de ballarina per tele ha sigut xulo. M'agradaria recordar-te uns dels premis que us van atorgar l'any 2005, conegut com els Premis Palco, a la millor companyia de l'estil internacional del circuit professional. Com recordes aquest moment? Doncs molt xulo, no? O sigui, que et reconeguin la teva feina, doncs és guai, va ser un moment que realment, o sigui, la nostra companyia, com que tenia molta feina i normalment treballem a Catalunya, però aquell any se'ns va disparar la feina, no hi havia massa competència, per dir alguna cosa, del nostre format fora d'Espanya i també ens cridaven molt per anar a fer coses per tot Espanya, fora de Catalunya, perdona. Doncs vam fer moltes coses, vam fer coses en plan revista de varietats, però després vam fer moltes coses de cheerleaders, vam anar amunt i avall amb coses, esdeveniments esportius, de primers equips de futbol, de handball, una mica de tot. I suposo que per això ens ho van donar, perquè no paràvem, o sigui, era un no parar. Però sí, que et reconegui el teu treball doncs sempre s'agraeix. 3 anys abans, l'any 2002, va ser l'assistent de coreografia, un dels programes més coneguts de l'àmbit televisiu, Operación Triunfo. Què destacaries d'aquest programa i d'aquest moment, d'aquesta etapa de la teva trajectòria? Allò ho recordo com una total bogeria. Allò era una bogeria. O sigui, jo vaig fer un tros de la gira i jo sobretot coreografiava les coreografies de Fórmula Abierta, que eren 4 dels participants de la primera edició, un d'ells, l'Àlex Casademunt, que ens ha deixat fa superpoc, i sobretot feia les coreografies d'ells, perquè ells feien Canciones del Verano i tal, el Te quiero más i aquesta, i clar, tot això quedava molt millor amb una coreografia darrere i tal, no? I sobretot em vaig centrar en aquest grup. Però clar, o sigui, acompanyava la gira i estàvem tots, no només el grup, sinó clar, era la gira de l'OT. I arribàvem, o sigui, ens desplaçàvem amb un autocar de l'hotel al lloc de concert i, o sigui, estaven aïllats del món aquells nois, perquè, o sigui, era posar un peu al carrer i, o sigui, clar, allò va ser una locura de masses, o sigui, és que les nanes és que si no surten les atropella l'autocar i bogeria. I sí, ho recordo com algo bèstia, no? A més, clar, tots aquells nanos eren molt jovenets, jo era bastant més gran que ells en aquell moment, clar, jo ho vivia d'una altra manera i ells, clar, evidentment tot allò els hi venia de nou i va ser una experiència bèstia, guai, però, o sigui, bastant impactant tot plegat. Parlant ara de l'àmbit de la docència, l'any 2004 vas obrir el teu primer centre a la ciutat de Sabadell. Recordes aquest moment? Sí, jo venia de treballar en diferents llocs de Sabadell. O sigui, el de l'escola no va ser així de la noche a la mañana, sinó que jo feia moltes classes a molts llocs. Havia estat al club de natació, estava a l'Squash Malibu, estava en molts centres cívics, treballant per associacions de veïns, moltes coses. I va arribar el moment que vaig dir, doncs em ve de gust fer el meu projecte personal, no? I vaig començar amb una sala petitona al centre de Sabadell, al centre però petitona, i res, mira, amb la tonteria ja portem 17 anys, o sigui que Déu-n'hi-do. I mica en mica allà es va quedar molt petit, o sigui, l'any d'estar allà, molta gent de la que jo feia de profe en tots aquests llocs va anar venint i es va quedar petit aviat, em va sortir l'oportunitat d'aquesta nau industrial i mira, y de cabeza, y hasta el día de hoy, y que dure. Què t'aporta la docència? A mi m'agrada molt ensenyar, m'agrada molt veure l'evolució dels alumnes, no? Tinc la gran sort que els alumnes, la gran majoria dels alumnes em duren temps i per tant pots anar veient l'evolució
I és molt maco, no?, veure, doncs, mira, fa 3 anys aquesta nena doncs, no sabia estirar un peu, no sabia estirar una esquena, i ara, doncs clar, l'evolució és... I sí, m'agrada. Quin creus que és el millor mètode d'ensenyança en l'àmbit de la dansa? Mira, hi ha com l'estigma de pensar que, jo què sé, que una professora de dansa, sobretot clàssica, ha de ser disciplinada, seguríssim, però poder molt exigent, molt... no? Allò amb el bastó, no? La idea que tenim de la sèrie Fama, no? La fama cuesta y tenemos que venir a... Jo no soc partidària d'això. Sempre, clar, o sigui, sempre hi ha alumnes i has de tenir, jo crec, una mica de psicologia i pensar quin tipus de comportament has de tenir en cada alumne, perquè cada persona és un món. I hi ha a qui li hauràs de no cridar, però parlar seriosament i tal, perquè si no, no farà res, però hi haurà igual algú que sigui molt perfeccionista, que s'esforci a tope, que si tu vas a matxacar-lo, aquesta persona, en lloc de motivar-la, l'enfonsaràs. Per tant, jo soc partidària de sí, una disciplina, però, bueno, també distès, no? O sigui, que els alumnes vinguin a passar-ho bé, a no tenir-me por, o sigui, és el que desitjo menys, que un alumne en tingui por, i, bueno, que sí, que jo els hi pugui inculcar aquesta disciplina, que ells tinguin un respecte, però veiem-me com una persona accessible, no la professora i l'alumne i tinc por a la professora. Això jo crec que no té sentit. Destacant la teva part més humana, m'agradaria que tothom pogués saber que col·labores en diferents projectes per ajudar a tothom que ho necessita. En quins projectes has col·laborat i en quins tens pensat col·laborar? Bueno, aquest any és complicat treballar en res pel Covid, però bueno, sí, et puc parlar de molts projectes que normalment cada any hem col·laborat, però ara portem un any sense poder col·laborar. Per exemple, a mi m'agradava molt, i espero que torni, i a les alumnes també, perquè els hi va saber molt greu que no es pogués fer aquest any. Anàvem cada any a la festa del cor que es feia al Tibidabo. Actuàvem allà al Tibidabo i era per l'Associació de Cardiopaties Congènites, per tots els malalts del cor, i realment es feia tot un dia de festa allà, i una de les coses que es feia allà era la nostra actuació. Això era molt bonic, espero que ho torni a ser. Després també col·laborem fa moltíssims anys amb l'Associació de Sant Filippo. Per casualitats de la vida vaig conèixer la presidenta, que és la mare d'un nen amb aquesta malaltia, i sempre que hem pogut col·laborar amb exhibicions, amb qualsevol participació també hi hem anat. Mans Unides, o sigui, marató de TV3 cada any, muntem aquí una xerinola cada marató molt bèstia, tu has col·laborat alguna vegada, gràcies, muntant classes, fent exhibició, els pares per venir a veure les seves nenes paguen una quantitat simbòlica que va tota la marató. Cada any recollíem 3.000 euros per la marató, o sigui, al tanto, Aquest any ho hem pogut tornar a fer, però clar, al desembre amb moltes restriccions, doncs, bueno, crec que al final hem acabat aquest any uns 600 euros, que estic molt contenta, perquè, bueno, tot i el Covid hem pogut recollir alguna cosa, però, bueno, menys que altres anys, ja tornaran millors èpoques. No sé, per mi és molt maco unir la dansa i poder ajudar altra gent, no? O sigui, per mi la dansa és una part superimportant de la meva vida, si no la meva vida, i per les meves alumnes, que també és molt important la dansa, doncs crec que què més bonic que oferir el que a tu t'agrada més si pot ajudar a un altre, o sigui, em sembla un superlujazo, no? Doncs i per això, i com que es corre la veu de que ui, allà a l'Escola de Dansa Mònica Escrivà sempre col·laboren, doncs vulguis o no, gent crida gent i clar,
sempre m'han vingut moltes associacions, que ens hem enterat que col·laboreu, que ens podeu ajudar per fer una actuació, per fer el que sigui. I jo no puc dir que no, perquè és això, a més de que a les alumnes els hi agrada fer una exhibició, doncs a més, amb la satisfacció dius, faig el que m'agrada i a més estic ajudant, no? Pues espectacular. Deja de lado los contratiempos, tanta fatalidad, porque creo en ti cada mañana, aunque a veces tú no creas nada. Abre tus alas al pensamiento y déjate llevar. Vive y disfruta cada momento con toda intensidad, porque creo en ti cada mañana, aunque a veces tú no creas nada. Quins són els principals adjectius que defineixen la Mònica Escrivà? Jo sempre que em fan aquesta pregunta, de vegades penso que els adjectius te'ls han de dir els altres. O sigui, saps? Dir-te tu uns adjectius de vegades no és massa objectiu, evidentment. Però vamos a tirarnos a la piscina. Treballadora, això ja t'ho dic, això sí. Perfeccionista. I així en plan conya, sempre dic, amb la gent així propera, sempre dic que jo soc dicharachera, saps? Com el Gustavo, el reportero, m'has dit xarachero? Doncs fa temps vaig dir aquest adjectiu i mira, i sempre me l'he agafat i molta gent diu, vinga, ja estàs fent la dicharachera. Doncs això, ja que treballadora i perfeccionista és molt així, doncs posem-li l'altre, que fa una mica de compensa. Quin missatge tindries per totes aquelles persones que volguessin fer del seu somni una professió, com vas aconseguir tu? Pues que no desisteixin, que vagin a por ello a saco. O sigui, jo vaig donar un tom a la meva vida brutal. O sigui, saps que de vegades diu gent, jo ballo perquè la meva mare ballava, la meva germana. Jo vaig començar des de zero amb la dansa. O sigui, m'he buscat la vida sempre, o sigui, tant per la meva formació com per després treballar. O sigui, no he tingut mai padrins. Per tant, si algú vols, has d'anar por ello. De vegades, clar, els pares els hi fa una mica de cosa que el seu fill vulgui tirar per un àmbit més artístic que no... És que has d'estudiar, i estudiar és anar a la universitat. Quan dius, anar a la universitat, però si hi ha una pila de llicenciats de dret que estan al paro perquè no hi ha feina, igual hi ha altres professions que no es necessita estudiar tant i que ara tindries molta més feina. Jo què sé, fer de fuster o d'electricista, ho vés a saber, saps? Però tenim com la ment quadrada de que si no s'estudia no et guanyaràs la vida. No. I sobretot crec que en l'àmbit artístic encara hi ha més aquest pensament, no? Que clar, un cantante se hace famoso, un ballarí és molt difícil que et facis famós. Estem en clara desavantatge, però si és el que et fa feliç, has d'anar cap allà. Perquè clar, jo ara penso en la distància. Si jo hagués dit, doncs jo ballo d'oci, i jo realment em centro en la carrera que he fet, i a partir d'ara o me'n vaig a buscar un bufet per treballar, o monto el meu bufet, o em poso amb el meu pare a treballar, jo ara no seria feliç, o no seria tan feliç com sóc ara. Potser em guanyaria millor la vida, això també t'ho dic. Però val la pena ser una mica més infeliç i guanyar-te millor la vida? Jo crec que no.
segurament hi haurà moltes mentalitats diferents. Però per mi la prioritat és que jo em llevi i tingui ganes d'anar a treballar, amb les 3 vessants que has dit tu. Per anar a una actuació a ballar, per anar a coreografiar una peça que he de coreografiar per qui sigui, o per anar a fer les meves classes a les nenes. No que em llevi i digui, vaya palo, perquè ara tinc este juicio i he de preparar no sé què. Per mi això és molt important, per tant crec que s'ha d'anar per ello. Si haguessis d'escollir en una sola frase o en una sola paraula la dansa, què em diries? Una només. Mira, així de bones a primeres igual et diria disciplina, però igual disciplina sona molt a... Sí? I no, poder te la canviaria per constància. O sigui, la dansa és repetir 300.000 vegades fins que aquell moviment et surti exacte, o quasi exacte. Per tant, doncs, el que dèiem abans, no? A por ello. Doncs no desistir i dale que te pego fins que. Per tant, has de ser molt constant. Sense constància no pots arribar a ser un bon ballarí, jo crec. Quins són els teus pròxims reptes i objectius de cara a aquest any? Doncs mira, diuen que a la vejez viruelas, no? Un dels projectes, no sé si al final el portaré endavant o no, però ara tinc al cap treure'm un postgrau a nivell universitari de dansa, al Conservatori Superior de Dansa, que és a l'Institut del Teatre. Em vull treure el rang de pedagogia, que fa pocs anys va sortir. Vaig voler fer-ho fa uns anys, però no em va anar bé per horaris i coses, i ara m'ho he tornat a mirar, i en principi l'any que ve, si tot funciona, tiro cap aquí, que és una feinada, però ¿quién dijo miedo, no? Pa'lante. Doncs fins aquí aquesta petita entrevista, Mònica. Una altra vegada comentar-te que ha estat un immens plaer poder parlar amb tu i que ens obris les portes de la teva escola. Moltíssimes gràcies, Mònica. Moltes gràcies a vosaltres per interessar-vos en el món de la dansa i en concret amb el meu. Aquí estem pel que necessiteu.